Els Minyons converteixen la plaça de Sant Jaume de Barcelona en plaça de 10. La Colla Malva descarrega el 3 de 10 amb folre i manilles, el primer d'aquesta temporada, i el 8è en la seva història. Completa l'actuació amb el 5 de 9 amb folre, la Torre de 9 amb folre i manilles i el Pilar de 7 amb folre. Més d'un centenar de veïns dels barris que envolten la Riera de les Arenes s'han manifestat per reclamar la seva neteja perquè no es repeteixin els centenars de morts i desapareguts que va haver l'any 1962 a causa de la riuada. Més d'un centenar de veïns han aprofitat els 54 anys de la tragèdia per llegir un manifest crític amb la situació actual de les rieres. Els manifestants han recorregut un tram de l'Avinguda del Vallès. Terrassa i Morella han renovat el vincle amb els 100 anys de l'Associació Cultural El Maestrat. Els actes de celebració del centenari de l'entitat s'han fet aquest cap de setmana i han comptat amb la presència de l'alcalde de Morella, Ramsés Ripollès. El Terrassa Futbol Club no sentencia i es deixa empatar en el darrer minut. L'equip agarenc podia haver golejat el Sabadell B i trencar així la ratxa de 9 mesos sense guanyar fora. Els arlequinats, però, van empatar en el minut 89. Tot i això, el Terrassa està en zona de play-off. Què tal? Bona tarda. Actuació estel·lar dels Minyons de Terrassa, a la plaça de Sant Jaume de Barcelona. La Colla Malva aconseguia descarregar aquest diumenge el 3 de 10 amb folre i manilles, el primer d'aquesta temporada i el 8è de la seva història. Els Minyons de Terrassa han afegit la plaça de Sant Jaume al privilegiat grup de places de 10 i converteix Barcelona en la setena ciutat catalana que veu castells de 10 pisos. En la Diada de la Mercè i en la primera ronda, la Colla Malva ha aconseguit carregar i descarregar el 3 de 10 amb folre i manilles, el primer d'aquesta temporada i el 8è en la seva història. Desfermada l'eufòria a la plaça de Sant Jaume, els Minyons no han decebut i han mantingut el nivell de gamma extra en la resta de l'actuació. En segona ronda han descarregat el 5 de 9 amb folre, la supercatedral, un castell que precisament van carregar ells per primer cop en la història a les festes de la Mercè de 1995. I a la tercera ronda, un altre castell imponent, la Torre de 9 amb folre i manilles, que enguany han descarregat 3 cops. I a la ronda de pilars han descarregat el Pilar de 7 amb folre. L'altra colla convidada, la jove dels Xiquets de Valls, ha carregat el 5 de 9 amb folre i ha descarregat el 3 de 9 amb folre. La colla roja ha intentat sense èxit la Torre de 9 amb folre i manilles. L'única colla local, els Castellers de Barcelona, també vermells, han descarregat el 3 i el 4 de 9 amb folre i el 4 de 8 amb agulla. Més de 30 colles castelleres del país participaran aquest cap de setmana en el concurs de Castells de Tarragona. Dissabte hi seran els Castellers de Terrassa. Els Minyons sempre han rebutjat anar al concurs perquè consideren que s'hi ofereix una visió competitiva dels castells. Aquest diumenge va fer 54 anys de la riuada que va castigar Terrassa i comarca, deixant enrere centenars de morts i desapareguts. Doncs bé, coincidint amb aquesta data, els veïns dels barris per on passen les rieres reivindiquen una millor neteja. Més d'un centenar de veïns han llegit un manifest crític amb la situació actual de les rieres. Més de 100 veïns dels barris que envolten la Riera de l'Avinguda Vallès s'han manifestat aquest dissabte per reclamar una neteja de la Riera de les Arenes perquè no es repeteixin els centenars de morts que hi va haver l'any 1962 a causa de la Gran Riuada. Els veïns reclamen que la Generalitat i l'Ajuntament abandonin la seva disputa sobre a qui li pertoca assumir la neteja de les rieres de la ciutat. A l'acte s'ha llegit un manifest en català i en castellà i el president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, Ramon Clariana, ha anunciat una reunió aquest dilluns entre els veïns i l'Agència Catalana de l'Aigua, una reunió proposada per la mateixa Conselleria de Territori. Es va produir ahir a les 7 de la tarda per part de la secretària personal del conseller Rull, en què ens va transmetre a nom del conseller la preocupació que hi ha a la conselleria pel tema de neteja i manteniment del riu Terrassa. El mateix Clariana ha avançat que la reunió ha d'acabar amb un compromís escrit sobre les responsabilitats i competències de cada administració respecte a les rieres de la ciutat. Hem plantejat des de sempre, no la Comissió Riesana, sempre des de la FAP, que el que fa falta realment és un manteniment i neteja programat de tota la riera Terrassa, en col·laboració d'Ajuntament i Generalitat, definint quins són els seus rols. El que no pot ser és que tot això es decideixi als tribunals, com ara està passant que hi ha un contenciós,
també un contenciós que no s'entenen. El tema és suficientment important com perquè les dues administracions entengui que estem arribant a un acord. Després de la lectura del manifest, els veïns concentrats han recorregut un tram de l'Avinguda Vallès a banda i banda de la Riera. Durant el trajecte s'han vist pancartes com mai més, nunca más 1962, volem unes rieres netes o rieres netes ja. La manifestació a l'encapçalada de la colla Jove Diables de Sant Llorenç. Entre els manifestants s'hi han vist representants de les diferents formacions polítiques de l'Ajuntament. Canviem de tema. Una conferència a la Nova Jascaba relata els fets de Atocha en primera persona. Alejandro Ruiz Huerta n'és el darrer supervivent. L'acte impulsat pel sindicat Comissions Obreres de Catalunya ha homenatjat les víctimes i posa en valor la necessitat de recuperar la memòria democràtica. La memòria d'Alejandro Ruiz Huerta ens transporta a Madrid i aquell tràgic 24 de gener de 1977. Al voltant de 11:15 de la nit, tres feixistes armats amb pistoles entren a un conegut despatx d'advocats laboralistes del carrer d'Atocha. Els fan formar un semicercle i els disparen sense miraments. La massacre d'Atocha va ser una acció criminal que va atacar de sang la transició democràtica, deixant 5 morts i 4 ferits. Un dels supervivents va ser Alejandro Ruiz Huerta, l'únic d'ells que encara es manté en vida a dia d'avui. A les portes del 40è aniversari dels fets d'Atocha, Comissions Obreres del Vallès Occidental Catalunya Central ha volgut recordar el testimoni de Ruiz Huerta amb una conferència a la Nova Jascaba, que ha servit també per homenatjar les víctimes d'aquell brutal assassinat. Se ponen a disparar locamente sobre el grupo de 9 personas que estamos ahí reunidas a 3 metros de ellos, ¿no? Locamente, porque fue una ensalada de tiros terrible para un resultado final de 5 muertos y 4 heridos, ¿no? Bueno, pues de alguna forma he muerto con mis compañeros, al menos durante media hora, ¿no? Porque sí, pues porque fue tan salvaje la agresión que tuvimos que yo tardaré toda mi vida en recuperarme, ¿no? A pesar de todo. Amb aquest acte, el sindicat vol posar en valor la necessitat de recuperar la memòria democràtica. En aquest sentit, el conferenciant s'ha referit al temor que encara existeix entre la gent gran per denunciar les injustícies de l'època dictatorial. No solo ese silencio oficial, ¿no?, que Rajoy sigue diciendo eso es del pasado y hay que olvidarlo, sino además el silencio que supone, y lo conocéis igual que yo, de la gente mayor que está a punto ya, por desgracia, pero es ley de vida, de desaparecer, que todavía... Cuando alguien le comenta algo de su pariente que está enterrado no se sabe dónde, baja la voz. Porque todavía hay como un extraño miedo para hablar de la memoria democrática de este país. Alejandro Ruiz Huerta és catedràtic de Dret Constitucional de la Universitat de Còrdoba i president de la Fundació d'Advocats d'Atocha. Entre d'altres autoritats, a l'acte també hi han assistit l'alcalde Jordi Ballar i el secretari general de Comissions Obreres de Catalunya, Joan Carles Gallego. Prèviament, Ruiz Huerta ha estat rebut a l'Ajuntament, on ha firmat el llibre d'honor de la ciutat. Terrassa i la localitat castellonenca de Morella han renovat el vincle amb els 100 anys de l'Associació Cultural del Maestrat. Els actes de celebració del centenari de l'entitat s'han fet aquest cap de setmana i han comptat amb la presència de l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès. Terrassa i Morella han renovat el vincle que les uneix amb la celebració aquest cap de setmana dels 100 anys de l'Associació Cultural al Maestrat de Terrassa, uns actes que han servit per honorar la patrona de Morella, la Mare de Déu de Vallibana. L'entitat ja va celebrar el seu centenari al municipi valencià a principis de setembre amb una representació de l'Ajuntament agarenc i amb els trabucaires de Terrassa. Als actes d'aquest cap de setmana ha estat l'alcalde de Morella qui ha visitat la ciutat. La celebració ha començat al Centre Cultural amb la inauguració de l'exposició fotogràfica Flow Connection, on es poden veure diferents espais dels ports de Morella. Una estona abans de la presentació dels llibres del centenari de l'entitat i de la història de la imatge de la Mare de Déu de Vallibana, l'Ajuntament ha rebut oficialment l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès. Durant la presentació dels llibres, els dos màxims representants dels dos municipis han destacat els lligams que uneixen Terrassa i Morella des de fa 100 anys. A més, gràcies a vosaltres, les ciutats de Terrassa i Morella compartim moltes coses. Som dos ciutats germanes, cosines germanes, com li vulguem dir, però que volem mantenir aquesta relació ben potent i, evidentment,
un elemento esencial para mantener esa relación, pues es la vuestra entidad. Yo creo que también gracias a todas estas personas que van venir al seu moment de fuera han podido contribuir al progreso y al benestar y a la riqueza y a la diversidad cultural que tiene en estos momentos la ciudad de Terrassa. Y entre estos colectivos de personas ya los ciudadanos y ciudadanas que van venir a principios del segle XX, después de la Primera Guerra Mundial, fruit de la crisis del tèxtil a la zona de l'Aragó, a la zona de Morella. A l'acte també hi ha assistit el conegut tertulià Manolo Milian. Després de la presentació hi ha hagut una degustació de productes dels ports de Morella i del Maestrat. I a la nit ha estat el moment de la música del grup Quico, el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries. El diumenge s'han fet els actes més propis de l'entitat amb una trobada de socis i simpatitzants abans de la missa. A les dues del migdia s'ha fet un dinar de germanor amb la presència de les autoritats municipals. L'artista terrassenca Irene Pérez ha inaugurat una nova exposició al Museu Tèxtil. L'inici de la mostra ha convocat una trentena de persones interessades en veure les obres vinculades a la relació amb la seva filla de 6 anys. Aquest cap de setmana, l'artista terrassenca Irene Pérez ha inaugurat una nova exposició al Museu Tèxtil. Més d'una trentena de persones han assistit a l'acte per veure la mostra i escoltar l'artista. Pérez ensenya un conjunt d'obres en les que hi ha treballat uns 2 anys i on vol mostrar el que ha après fins al moment de la relació amb la seva filla de 6 anys. La temàtica principal és ve de la meva experiència de ser mare. Tinc una filla de 6 anys i bueno, la trajectòria aquesta que portem plegades i els processos d'aprenentatge que han succeït arrel d'això. Bàsicament, les obres que hi ha en aquesta exposició exploren aquest procés d'aprenentatge, concretament els aprenentatges que jo he adquirit arrel de ser mare, ja sigui directa o indirectament de la meva filla. Les obres es divideixen en 3 temàtiques diferents on es combina l'ús de diferents materials: descobriments, l'invisible i fortaleses, límits i limitacions del cos. La mateixa artista explica que aquest projecte seguirà evolucionant. Aprofundisco més en la feina d'una artista, Lenka Clayton, i ella durant diversos anys de la vida del seu primer fill va fer el que va anomenar una residència d'artista en la maternitat. És un projecte que ella va fer i on treballava a casa seva fent obres sobre el seu dia a dia. Aquest projecte s'ha fet molt famós i reconegut. Dona guies a través d'internet perquè tu la puguis fer on sigui que estiguis del món. Jo començo la meva al novembre. En paral·lel a l'exposició s'han organitzat una sèrie d'activitats. El proper diumenge al matí hi haurà una visita guiada i tallers pels infants a partir de 6 anys. El 16 d'octubre es farà la visita guiada amb la Irene Pérez, que explicarà en detall cada obra de la mostra. Finalment, el 13 de novembre s'ha organitzat una taula rodona amb els fotògrafs agarencs Teresa Llordés i Miquel Llong. L'Espai Zero del Museu Tèxtil acollirà l'exposició Nou Univers, descobrint altres possibilitats, fins al 23 de desembre. Doncs bé, la música i el gin tònic es donen la mà a Terrassa fins al proper diumenge. És el 4è Festival Música i Gin Tònic, una iniciativa del Gremi Empresarial d'Hostaleria. Mat Barés ha aprofitat la vinentesa per programar concerts cada diumenge. S'ha posat en marxa la 4ª edició del Festival Música i Gin Tònic, una iniciativa del Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, per combinar 2 elements que en els darrers anys s'han entès molt bé. Un dels bars que hi participa és el Mat, situat al carrer de la Font Vella, i que fa ben poc que s'ha unit al festival. Això sí, els objectius estan molt clars. En teoria és una ruta para promover un poco todo lo que la cultura musical, junto con la ruta del Gin Tònic, amenizar un poco lo que es el centro de Terrassa y dar una opción más, ¿no?, a todo el público. Esta es la idea en un principio. Trayendo grupos, sobretot, si pueden ser, en un principio, locales o de la comarca o de la zona. En aquesta ocasió, l'aparador musical ha estat per Sergio Marín, un duo de guitarra de pop-rock acústic. Aquest és el primer concert al Mat dins el festival, ja que el diumenge 2 d'octubre acollirà el concert de Head to Head. De fet, des del Mat han avançat que cada diumenge al vespre programaran concerts per ampliar les alternatives d'oci del diumenge a Terrassa. El que sembla evident és que el gin tònic és una beguda que ha sobreviscut el temps i s'ha tornat a posar de moda. Realmente el gin tònic ha sido un poco una revolución, ¿no? Y se ha apuntado todas las, por decirlo, aparte de todo lo que son comarcas, regiones y cualquiera ha intentado hacer su marca, su gin tònic, ¿no? A veces simplificándolo encuentras un buen producto, no hay que ir a rebuscarlo tanto.
Para que el gin tonic es eso, está muy de moda, se ha vuelto muy chic, muy cool, ¿no? La preparación es muy fantástica. Al quart festival de música gin tonic hi participen 22 bars de Terrassa i acabarà el proper cap de setmana. El Terrassa Futbol Club continua sense guanyar fora de l'Estadi Olímpic. Porta ja més de 9 mesos. Aquest diumenge tenia la gran oportunitat de trencar l'estadística, però al final no va poder ser. Guanyava 0-1 al camp del Sabadell B, però a les acaballes empat a 1. Tot i així, el Terrassa continua en zona de promoció. El Terrassa Futbol Club ha desaprofitat una gran oportunitat per acabar amb la dinàmica negativa fora de casa, on no guanya des de fa 9 mesos, després d'empatar a 1 amb el Sabadell B a la nova Creu Alta. Els de Toni Rodríguez han estat molt superiors, però no han estat encertats en la definició de cara a porteria. Els arlequinats, en canvi, han tret profit d'una acció a pilota aturada per sumar un punt en el darrer minut del partit. La primera meitat ha estat un clar monòleg del Terrassa, que ha tingut la possessió de la pilota i ha creat les ocasions de perill. Gorriz n'ha disposat de 2 en els primers minuts per avançar el seu equip, tot i que el gol agarenc ha arribat de les botes de Dani Pujol en el minut 27. El lateral prova un xut, però un defensa del Sabadell B desvia la pilota, descol·locant el porter Aguilar. El Terrassa no ha estat conformista amb el 0-1 i ha pogut golejar abans del descans, amb accions de Raillo, Àlex Fernández, Gorriz i una darrera de Raúl Torres, que salva un defensa. A la represa, el derbi s'ha equilibrat, amb un Sabadell B que s'ho ha anat creient a mesura que passaven els minuts. Els arlequinats han buscat més la porteria d'Ortega, que ha salvat el gol de l'empat en més d'una ocasió. Volcats a l'atac, el Terrassa ha pogut sentenciar el contracop, però Gorriz, Guti ni tampoc un xut des de dins de l'àrea de Raúl Torres han acabat amb la pilota al fons de la porteria. El gol de l'empat ha arribat en el minut 89, quan Montero, que feia pocs minuts que havia sortit del terreny de joc, ha rematat de cap una falta. Un partit que a la mitja part havia d'estar sentenciat i gaudit del resultat durant la segona part. No hem fet això. La tercera, tots els rivals són... tenen aquesta qualitat, han tingut les seves, hem tingut també les nostres a la segona part. Penso que no trobarem un altre partit en tantes ocasions com el d'avui. Llavors, no hem sabut guanyar. Tot i l'empat, el Terrassa es manté en llocs de play-off, ocupant la quarta posició amb 11 punts. Diumenge rep la Jonquera a l'Olímpic. El derbi ha estat precedit per l'esportivitat entre les dues aficions en un escenari, la nova Creu Alta, que no és l'habitual per als partits del filial del Sabadell quan juga a casa. Els de Toni Rodríguez han estat acompanyats en tot moment per un centenar d'aficionats que no s'han volgut perdre el directe al clàssic vallesà. Aquest partit també ha significat el retorn del tècnic terrassenc a la que va ser casa seva durant 3 anys. De fet, abans del partit ha tingut temps per poder conversar amb amics i mitjans de comunicació que segueixen habitualment l'actualitat del Sabadell. El derbi també ha estat un aparador per manifestar la situació del petit Álvaro, un nen de 5 anys i seguidor del Sabadell que pateix una malaltia rara i que necessita un costós tractament per a la seva curació. Els dos equips han sortit amb una pancarta abans de començar el partit. I en hoquei herba masculí arrencava aquest cap de setmana la competició de divisió d'honor. En la primera jornada, el Club Egara s'emportava el derbi local davant del Club Deportiu Terrassa per 3-0, mentre que l'Atlètic derrotava el júnior. El Club Egara ha debutat amb victòria a la divisió d'honor masculina d'hoquei després d'imposar-se per 3-0 al Club Deportiu Terrassa en el derbi local de la jornada. Ha estat un partit amb iniciativa dels del Pla del Bonaire, però amb una bona predisposició en defensa dels visitants. Al final, però, els de Siso Ventalló han sabut definir millor en atac per emportar-se aquests primers 3 punts. Marc García Chicote ha avançat els ratllats als 3 minuts quan ha aprofitat un refús en un penal córner executat per Pau Quemada. Els del Pla del Bonaire han pogut fer més gols, però amb aquest mínim resultat s'ha arribat al descans. A la represa ha continuat el domini de la guerra, però la sentència no ha arribat fins l'últim quart. El 2-0 ha estat obra de Quemada. El davanter terrassenc aprofita una pilota al pal en un xut d'Eduard Bos per superar Rodrigo Faustino en el minut 57. En la següent jugada, el capità local, Guillem Fustegueres, ha fet el definitiu 3-0, culminant una gran acció de Quemada. Ha sigut un partit treballat. El Terrassa ha sortit amb la il·lusió normal d'un equip que acaba de pujar.
Nosaltres, pues, bueno, hem complert el primer objectiu, que era sortir molt forts, intentar avançar-nos en el marcador i a partir d'aquí doncs, començar a jugar. Jo crec que ho hem complert. Ha sido un partido que creo que ha quedado marcado por detalles, ¿no? Y bueno, mientras hemos aguantado 1-0, creo que el equipo ha sido bastante consistente y en el segundo tiempo quizá, sobre todo cuando ha sido la doble tarjeta, ha habido ahí un impasse de inconsistencia y el Egara lo ha aprovechado muy bien y en dos goles ha matado el partido. Per la seva banda, l'Atlètic ha iniciat el campionat amb un important triomf al camp del Júnior per 1-2. Els de Dani Martín han marxat al descans amb el partit encarrilat, ja que Santi Ibáñez i Dani Malgosa han marcat per als groc i negres. El Júnior ha reaccionat a la represa i ha retallat distàncies mitjançant l'exjugador de l'Atlètic, Frank Di Mercurio, però els tres punts han acabat marxant cap a Terrassa, tot i els intents dels santcugatencs per buscar l'empat. De tot, hay que felicitar al Júnior. Yo creo que han hecho suficiente mérito para haber empatado el partido y sobre todo en el último cuarto ha sido más del Júnior que no nuestro. Y de ese punto de vista, bueno, pues viene ratificando un poco que el Junior está creciendo, lleva temporada creciendo. Y la verdad es que venir aquí ya sabemos que era una pequeña guerra. A la propera jornada, el Club Egara visita el Polo, mentre que l'Atlètic rep el Club de Campo. Dos partits entre candidats al títol. El Club Deportiu Terrassa, en canvi, jugarà amb el Tennis de Santander a les Pedritges. La jornada no ha estat tan positiva a la divisió d'honor femenina i només el Club Egara ha guanyat en derrotar 0-2 al Reial Club Polo, a l'Eduardo Dualde. Menys equilibrat ha estat el partit que ha disputat l'Atlètic i el Júnior a Can Sales, en el retorn del conjunt que dirigeix Andreu Enric a la màxima categoria. Les santcugatenques, clars candidates al títol, han golejat per 1-6 l'exjugadora de l'Atlètic, Carlota Petxamé i Mariona Serraima, amb dos gols en el primer quart, han posat el partit coll amunt per a l'Atlètic. Serraima ha tornat a veure porteria al final d'un tercer quart on s'ha mogut molt el marcador. Georgina Tarrés ha fet l'1-3, però Berta Queralt, autora d'un doblet, i de nou Serraima, que ha fet un hat-trick, han acabat sentenciant el partit. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha perdut a casa contra el vigent campió, el CPB Complutense, per 1-3. Precisament, els quatre gols han arribat en el darrer quart del partit. Un total de 10 grups han participat entre el divendres 23 i el diumenge 25 en el 12è Premi de Música de Cambra Montserrat Alavedra. Dues de les formacions que han concursat comptaven amb un membre terrassenc, tot i que la majoria són de la província de Barcelona. En concret, han estat 6 trios, un quartet de corda i dos de saxòfons, a més d'un quintet de vent. La competició s'ha fet del 23 al 25 de setembre, com dèiem, al Conservatori i al Centre Cultural. La gala final serà el dia 30. El certamen bienal pretén potenciar la formació musical dels joves, ajudar-los en la seva projecció professional i fer arribar la cultura arreu. Forma part del Premi BBVA de Música. El premi està organitzat per l'entitat bancària, la Fundació Antigues Caixes Catalanes, Amics de les Arts i Joventuts Musicals, a més de l'Ajuntament de Terrassa i l'ESMUC. La plaça Vella era aquest dissabte l'escenari de Mirades TNT. Es tracta d'una activitat gratuïta que pretén fer arribar al Festival Terrassa Noves Tendències a tothom i alhora donar les claus per conèixer els diferents espectacles, entendre'ls i gaudir-ne més a fons. En aquest cas, l'artista Pere Faura era l'encarregat de presentar i acostar la programació del Festival TNT 2016, que tindrà lloc del 29 de setembre al 2 d'octubre. Altres encarregats de presentar l'activitat han estat Víctor Molina, acadèmic de l'Institut del Teatre, i el gestor cultural Jordi Font de Vila. L'any 2013, Jordi Bordes, periodista cultural del Punt Avui i membre de la plataforma Recomana.cat. L'any 2014, i Pablo Gisbert, de la companyia El Conde de Torrefiel, l'any 2015. Profunditzen en temes més específics. En aquest acte d'amistat que es diu Fer Teatre. També la plaça Vella acollia aquest diumenge al matí la cercavila de tabals a càrrec de Som Maurina. L'activitat estava marcada dins de la Diada del Xumet, en un esdeveniment organitzat per la Colla del Drac de Terrassa dins dels actes de la celebració del 35è aniversari del Drac de Terrassa. Petits i grans han participat en el sorollós tabal que ha recorregut els carrers del centre de la ciutat per acabar, precisament, com dèiem, a la plaça Vella. La regidora del districte primer, Meritxell Lluís, ha assistit a aquesta activitat que ha comptat també amb un nombrós públic que l'ha seguit.
I ara també música i dansa. L'Esbart Agarenc ha organitzat aquest dissabte el 6è Festival de Veterans a la plaça Vella. Els de Terrassa, juntament amb el grup Picapoll de l'Esbart Manresà de Dansaires, l'Esbart Maragall d'Arenys de Mar i les Ganàpies de l'Esbart de Vacarisses, van ser protagonistes en una actuació on es van poder veure balls molt diferents. David Capdevila, president de l'Esbart Agarenc, va remarcar al finalitzar l'actuació que l'Esbart està tan arrelat a les persones i als conjunts que no importa l'edat dels dansaires. L'Agarenc també va donar una figura de la Torre del Palau als directors i directores dels altres esbarts participants. El grup de veterans anfitrió, l'Esbart Agarenc, va representar la Festa de la Pagesia, boleros mallorquins, marina i verema. La nova Jazzcava ha estat escenari aquest dissabte del concert de De la Carmela. Les cançons de Daniel Felices i Caral Laoz han tingut l'elegància i la bellesa de sempre, però a més un regust solidari perquè tot el recaptat amb la venda d'entrades servirà per ajudar a finançar un projecte de la ONG Microcrèdits Solidaris per l'Àfrica. Aquesta entitat vol endegar un projecte de desenvolupament agrari i comunitari per garantir l'accés a l'alimentació a 1.200 famílies. Això són unes 12.000 persones del barri de Sam-Sam, a Dakar, al Senegal. Daniel Felices és guitarrista, compositor i cantant del grup de Callaos, mentre que Caral Laoz és vocalista i compositora de Poques Luces. Doncs bé, amb la música, amb la veu, tanquem l'informatiu. Gràcies per la seva atenció. Recordar-los, poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona tarda.